Què faré avui per dinar? Permet-nos ajudar-te. Et proposem una bona recepta, fàcil, ràpida i equilibrada. Et donem la idea pel menú d'avui. Ens acompanyes? Què tal? Benvinguts una altra vegada. Estem contents, com sempre. Avui és un dia estupendo i estem amb la Janet preparant el dinar d'avui. Podeu prendre lloc per aquí, a prop, que estem a punt de començar. Hola, Janet, què tal? Molt bé, bon dia. Aquí amb una recepta senzilla, però molt bona. Jo crec que a la gent li agradarà aquesta recepta d'avui. Avui et veig amb bona cara, eh? Sí, bueno, sí, sí. Cada dia et veig amb bona Gràcies. Cara. I no és que et miri jo amb bons ulls. Ah, t'anava a dir, igual t'has netejat fins i tot les ulleres. No, és per això, no? No. És que et veig més contenta. Igual és que t'ha trucat el teu net o t'ha trucat... No, i que m'ho passo bé, eh? M'ho passo bé. M'agrada compartir coses que sé que són bones per la salut i que a més, són bones de gust, que són gustoses. Doncs anem a veure, què ens proposes avui perquè preparem per dinar? Doncs uns canelons gratinats, que hi haurà alguna variació amb el gratinat que podem fer, que normalment no és una recepta complicada, però com que aquí es tracta de que siguin receptes que siguin sanes, que siguin vegetarianes i que, bueno, que estiguin bones de gust. Així que necessitem, en primer lloc, 20 làmines de canelons que poden ser bullits per remullar o per a bullir. Això... Perquè això a l'hora de comprar-los ho indica? Sí. Ja ho fique, les capses són ben diferents. O sigui, ja ho diu. A fora, només cal que vegis les capses quan vulguis comprar canelons o làmines, o sigui, làmines de canelons o lasanya, ja ho fique, si són per a remullar o si són per a bullir. Sí. Home, la meva pregunta és d'ignorància, no? Perquè tots els dies no... Però ja s'ha après una altra cosa, avui. No estic jo ficat a la cuina. Bé, cada dia hem d'aprendre coses, i tu ara has après aquesta, i segurament que jo, mentre estem explicant aquí, n'hauré après alguna altra. Doncs vinga, qualsevol dels dos ens resulta útil per fer aquests canelons. Exacte. Doncs després necessitem, doncs, algo per farcir-los, no? En aquest cas, hem escollit xampinyons frescos. Però... Algú pot dir, justament els xampinyons no m'agraden. Bueno, doncs, a mi, jo si tingués que escollir, doncs la majoria de les vegades escolliria carxofes. Primera, perquè m'agraden. Segona, perquè són molt sanes. I si he d'escollir que siguin en xampinyons, com que després em menjo una carxofa o dos a l'amanida crues, que no estan amargues, no s'espantin, que estan boníssimes, però que, a més, com que sé que són molt sanes... Fins i tot ja, o sigui, la carxofa és bona pel fetge, ja, de primera. Però fins i tot gent que potser no vol engreixar, que vol portar una dieta per aprimar una mica, venen pastilles o càpsules de carxofes. Que les càpsules no se les prenguin, eh? Les càpsules normalment... Hi ha algunes que fiquen càpsules vegetals, que hi fiquen, que és vegetal, però molt poc, perquè resulta molt més car. Aleshores, la majoria de les càpsules no són adequades per menjar. Perquè tenen un origen, diguem, animal. Animal i no de les parts nobles o bones dels animals. Si és que hi ha alguna part bona dels animals, perquè avui en dia, per desgràcia, no per ells, pobrets, no tenen cap culpa, sinó perquè no estan, bueno, està contaminat tot i no estan ben alimentats i tal. Però, a més, no és que precisament ho treguin de les parts bones dels animals. Bé, així que millor les... assegurem-nos que indiqui vegetals, si no, vegetals. Doncs s'obren i es prenen, com que normalment... Es buida el contingut. Exacte. Com que normalment, si prens una càpsula o una pastilla darrere, tipus prens aigua, doncs, bueno, doncs fiques l'aigua en un gotet i traus allí lo de la càpsula de la carxofa o del que sigui, eh? No només de les carxofes, que avui en dia hi ha moltes coses que les... moltes herbes, coses bones per prendre, que... les fiquen en càpsules. I les càpsules, la majoria de les vegades, jo he llegit molt poques vegades que fiqui que són vegetals. Així que hem parlat una mica de la carxofa, sí, ja com un remei, farcit, sí. Com un remei natural. Bueno, doncs tenim els xampinyons, 150 grams de xampinyons, i les carxofes, una altra pregunta. Pels que som una mica remilgosos amb els fils de les carxofes, li podem ficar uns espinacs o... Sí, de tota manera, com que aquesta... Ara donarem la resta d'ingredients que porta aquests canelons. La majoria de les vegades pels canelons es tritura, perquè sigui més, quedi més pasta i es pugui ser, o sigui, és a dir, més pastós, més manejable per poder embolicar els canelons.
I no seria la textura dels canelons, no seria interessant trobar alguna coseta que mastegar? Sí, el que en tot cas no es triture tant com si fos una... vull dir, que, com si fos un paté, exacte, sinó de manera que, bueno, que encara... que es pugui manegar millor perquè no se't caigui quan fiques els... Quan... Els estàs enrotllant. Estàs farcint, exacte, enrotllant els canelons, però no, llavors no queden fils de la carxofa. Normalment la carxofa no fa fils, el que fa és que costa de mastegar les fulles i aquella fulla no és que quedi un fil, queda un tros de, com si fos un tros de fusta, no? Sí, sí. Però bueno, si es netegen bé, si un pues, es neteja bé, fins i tot... A vegades porten com a pèls dintre, però bueno, això es treu quan es neteja la carxofa, no? Però bueno, en principi, la recepta aquesta és amb xampinyons, amb una albergínia i una ceba, si pot ser morada millor, perquè pues, bueno, sempre més gustosa. Les dolces... De més no... categoria, i les o la dolça. La de Figueres, per però exemple, no, que és exacte, més dolça. Exacte, la de Figueres és morada i dolça al mateix temps, no? I dona molt per fer certes receptes que s'ha de cuinar. Molt bona. I 150 grams d'ametlla triturada. Molt bé. Doncs ara el que fem és bullim les làmines dels canelons, si és que les hem comprat per bullir, i si les hem comprat per no bullir, les deixem a remullar. El temps que ens digui la caixa. El temps que ens digui la caixa. I mentrestant, o mentre es bullen i s'arrefreden, o mentre estan remullant-se, doncs mentrestant preparem el farcit. Exacte. Llavors, mentre s'ofeguen els xampinyons, la ceba i l'albergínia, que ho podem fer per separat o ho podem fer plegat. Aquí torna a sortir una pregunta que t'he fet en més d'una ocasió. L'albergínia pelada o sense pelar? Jo soc partidària de, amb la pell per la proteïna, per la vitamina, per la fibra, i bueno, és que fins i tot hi dona bon gust. Però pot resultar desagradable trobar-se una pell... No, perquè com que estarà més trituradet, doncs, bueno, trobarem que porta esvergínia, però no per no poder-la tragar o engullir i mastegar, no? I això té l'avantatge de que augmentem la quantitat de fibra. Clar. I el nostre funcionament intestinal serà més lleuger, més ràpid, agradable. Exacte, i aliments que són aliments que el mateix gasto o despesa que fem per menjar... per comprar o per gastar alguns aliments, al mateix temps són remeis naturals, com parlàvem l'altre dia de la chia, que ja parlarem un dia més, eh? Doncs vinga, ja tenim el farcit. Ja tenim el farcit, que l'estem acabant de preparar. I remenar de tant en tant perquè exacte. No s'enganxi. I una vegada fet, doncs després es barreja amb les ametlles, amb tot allí a la batedora, i s'omplen els canelons. I ara, a l'hora de cobrir-los, diguéssim, els cobrim o amb beixamel, que és el que tothom normalment és el més típic. Hi ha gent que també li agrada amb salsa de tomàquet. Salsa de tomàquet, que està molt bona. Exacte, que està molt bona. Així amb uns trossets de ceba, també. També, exacte. I jo avui els hi podria afegir, que a mi m'agrada molt, que queda molt bé, és molt ràpid i és molt xic. Molt fashion, o com li vulguem dir, seria cobrir-los amb nata. Amb nata vegetal, nata líquida. D'aquests potets de 200... D'aquests potets, per exemple, amb un de 200, sí, sí. Quedaria perfecte, un de 200 mil·lilitros. I, a damunt, doncs, ja sé, el típic és el formatge ratllat, o, si no volem gastar formatge, que volem que sigui vegà completament, un és l'ametlla triturada. O fins i tot tofu, però amb l'ametlla queda molt bé. El mateix que quan... que bueno, l'altre dia podem donar una recepta que era molt interessant dels cardos, que jo gairebé sempre els feia amb nata i les ametlles triturades per sobre. Queden boníssims. Per això aquesta recepta la donarem un altre dia. Un altre dia. Exacte. Avui estem amb aquest pastís. Exacte, que es quedin amb aquests canelons. El gratinat, bueno, el forn a 180. Sí, sí, sempre. Molt bé. I per saber si estan, això no, tenim que punxar deuradet. O més o no, menys. No, només deuradet, perquè com que està tot cuit, només és qüestió de deurar. Molt no bé. Així doncs que ja tenim el canelons, gratinat. Els canelons ben gratinadets. El traiem del forn i ho servim tal qual. Exacte. Esperem que refredi una miqueta per no cremar-se, però així ja, tal qual. Ja veuràs, i duraran poc, perquè surten molt bons. Doncs sí. Bueno, moltes gràcies, Janet, una altra vegada per haver-nos acompanyat a poder fabricar... Gràcies per l'oportunitat que m'heu donat.
Dona, aquí tens la porta oberta sempre que vulguis. Gràcies. I per molt de temps. Molt bé. I gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos. Esperem que us hagi sigut útil aquest menú, aquesta recepta d'avui. I us esperem demà, per poder fer el dinar d'avui. Soc el Jordi Abad, us he parlat amb molt de gust i no falteu, que serà estupendo. Esperem haver-te ajudat amb la nostra proposta. Si vols acompanyar-nos, demà tornarem a ser aquí, amb una altra idea per fer el dinar.